tarda, soc el Marc i soc membre del grup de consum del Guaret i portem ja, nosaltres concretament, la nostra unitat familiar, portem ja 7 anys dins del grup de consum aquest del Guaret. I bueno, normalment nosaltres apostem per la producció de proximitat, pel consum directament de productors, sabent d'on ve el producte i com el treballen, i amb segell ecològic, tot i que per nosaltres personalment tampoc no és el més important, sinó sí que té la seva importància, però no és de vital importància, tot i que tot és ecològic. I nosaltres sempre ja hem apostat molt amb aquest model, i amb la situació del Covid-19 ens hem tingut d'adaptar una mica, no? Hem parlat amb els nostres proveïdors, aquí veieu les cistelles de Cal Roset, i ens hem tingut d'adaptar una mica també a el que a ell li convenia, al Ferran de Cal Roset, i ens va donar la proposta aquesta de fer cistelles tancades, que ens va anar molt bé. Hem tingut de batallar una mica amb l'Ajuntament per poder obrir l'espai, perquè en principi és un espai de titularitat municipal i ho havien tancat tot, però parlant i apretant ho vam aconseguir. Llavors hem establit un protocol bastant marcat per evitar contagis de Covid-19, i llavors ens hem dividit, no? El que és tot el període de tarda, ens arriben les cistelles tancades, allí veieu a l'esquerra el que són mitges cistelles i el que són cistelles completes. Tenim altres productors que ens van enviant producte, com els pollastres. Avui tenim, per exemple, làctics i tenim pa cada setmana també, però ja ve tot empaquetat i amb la qual cada UFB se serveix el seu. I és la manera que podem, amb aquests temps tan complicats, no? Mantenir aquesta aposta per un consum més sostenible, i és una acció política, de gaire polític, no? Una mica de no caure tots als supermercats, etc., sense saber l'origen i tal i qual.